de forma de mantenir relacions afectives sexuals a través del text, i per això se diu sexting. Vamos, algo tan senzill, vaig a dir la definició que normalment s'utilitza, ¿vale? La definició tècnica, sexting, enviament de continguts de tipus sexual, principalment fotografies i o vídeos, produïts generalment per el propi remitent a altres persones per mitjà de telèfons mòbils, és a dir, fer-me una fotografia despullada o un vídeo despullada i enviar-li-ho a la meva parella. Això s'anomena sexting i és una nova forma de relacionar-nos sentimentalment, afectivo sexualment, que naix a través de l'aparició de les noves tecnologies. Bé, el que s'està veient en els últims anys és que apareixent aquesta nova pràctica anomenada sexting, però dintre d'un context masclista que podem donar-nos compte de que encara continuem en un context sexista quan veiem que hi ha unes bretxes salarials encara del 20%, quan hi ha sostres de vidre on les dones no poden entrar com a directives en les empreses, quan veiem que hi ha assetjaments sexuals o per raó de sexe en les pròpies empreses. Doncs, l'aparició del sexting en aquesta encara realitat ancestral com és el masclista és el que fa que paral·lelament al sexting aparega el que tècnicament hem anomenat ciberassetjament sexual o sextorsió. Què és la sextorsió? Vaig a donar la definició tècnica també. Forma d'explotació sexual en la que, xantagea, com se diria en valencià? Se xantagea. Es fa xantatge a una persona per mig d'una imatge de si mateixa despullada que ha compartit a través d'internet mitjançant el sexting. La víctima és posteriorment coaccionada per a tenir relacions sexuals amb el xantatgista, per produir pornografia o altres accions. És a dir, en la sextorsió, una vegada la persona ha obtingut el contingut sexual, li xantatgea. Sexual, és a dir, li demana més contingut sexual o li demana una pràctica sexual que la persona... He començat ja la ponència anant molt directament a les definicions i a les realitats, perquè el que jo vull en este temps que tenim és reflexionar sobre quin és l'origen de que això ocorrisca. Vale. Com això és bastant recent, hi ha pocs estudis que abarquen aquests temes i encara més pocs estudis que ho abarquen des de la perspectiva de gènere. Però si agafem aquests pocs estudis que ho abarquen des de la perspectiva de gènere, hi ha dates molt interessants. Si veiem qui és el subjecte actiu i el subjecte passiu en el sexting, és a dir, si veiem qui és qui normalment envia el contingut en el sexting, i qui rep el contingut en el sexting, veiem com les dones són les que normalment envien el contingut del sexting i els homes són qui normalment reben el contingut del sexting. De tal forma que després hi ha una relació directa en qui és la víctima en un cas de sextorsió, que normalment són les dones, i qui és el xantatgista en un cas de sextorsió, que normalment són els homes. Però també és molt interessant el que diuen els informes sobre el context en el qual se tenen que donar el sexting. Normalment, aquests estudis, que són tant de Latinoamèrica com d'Estats Units com de la Unió Europea, indiquen que les dones, per a sentir-se segures a l'hora de produir el contingut afectivo-sexual, han d'estar en una relació afectivo-sexual, mentre que els homes, que són menys que les dones que envien aquest contingut, no tenen per què tindre aquesta confiança d'estar en una relació. Per tant, les dones encara estan lligades a un nexe més afectiu que els homes per a produir aquest contingut. Són dues diferències molt, molt rellevants a tindre en compte. Per tant, el cercle de violència... A veure, espera...
Ah, ja havia ficat un altre pel mig. Bueno, per tant, el cercle de violència és, jo en primer lloc mantenc una relació de sexting saludable, sense ningú tipus de violència, perquè a mi m'havies enviat-li una foto meua despullada a la meua parella, perquè normalment és la meua parella, i la meua parella després utilitza eixa foto per a demanar-me més contingut més fotografies de contingut sexual o una pràctica sexual. Bé, si veiem aquest cercle de violència, hi ha el que anomenem o hem anomenat elements claus per a que se produïsca aquest cercle de violència. Que un seria l'empoderament sexual de la dona i després l'ús masculí, l'ús que els homes fan de la dona, exacte, l'ús que els homes fan de la dona, produint-se, per tant, la cosificació sexual de les dones. Què significa això? És el que anirem veient a dia d'avui. És a dir, el que anem a analitzar és per què hi ha a dia d'avui un empoderament sexual de la dona i per què a dia d'avui l'home pot fer un ús sobre la dona d'una forma tan senzilla. Perquè sense aquests dos elements no hi hauria ciberassetjament sexual. És a dir, si jo no me despullara davant d'una càmera i ho enviara a l'home, no existiria el ciberassetjament sexual, però sense un home que se prenguera el privilegi d'utilitzar aquesta foto per a xantatgear-me, tampoc hi hauria ciberassetjament.